Bé, benvingudes i benvinguts. Ara sí que sí, ens ha costat, però per fi podem inaugurar les obres de restauració de la nostra església del Sagrat Cor de la Sardina. Primer de tot, disculpem l'absència de l'honorable consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la senyora Natàlia Oliva, que avui havia d'estar entre nosaltres, però que per motius de gent de l'última hora no ha pogut estar. Però sí que saludem i agraïm l'assistència de les autoritats presents. Il·lustríssima senyora Noemí Obrador, presidenta de la Diputació de Tarragona, excel·lentíssim i reverendíssim doctor Joan Planelles, arquebisbe de Tarragona, senyora Lourdes Malgrat, directora dels Serveis Territorials de Cultura de Tarragona, senyor Josep Maria Joan Gibert, fill del prestigiós arquitecte, que avui també ens acompanya, i l'il·lustríssim senyor Eudald Roca, alcalde de la Sardina. Benvingudes i benvinguts també resta de membres del consistori i d'altres autoritats presents. També volem saludar els alcaldes de municipis jujuyans que avui ens acompanyen. I sobretot, no podem ometre, i n'estem molt agraïts i orgullosos, de tots els veïns i veïnes de la Sardina. Gràcies. Bé, com a sabadellenca que soc, sempre he sentit dir que l'església de Vistabella és del poble i per al poble. I any rere any i pedra rere pedra ha quedat més que palès la nostra admiració per ella i l'esforç i suor que ens ha costat construir-la, mantenir-la i conservar-la. La nostra tasca és que aquesta obra es mantingui ferma generació rere generació, més enllà de ser un espai litúrgic, sinó un espai identitari del poble de Vistabella. Va ser Vistabella qui va encarregar la construcció de l'església a un geni, sense saber-ho, i li va donar llibertat absoluta per dur a terme el seu projecte. El resultat, el que vam mirar, avui dia, com una de les grans obres arquitectòniques del modernisme català. Cada racó està ple de significat, cada pintura té vida pròpia i cada pedra parla per si sola. Cada material té diverses vides, fent que l'objecte més pobre s'elevi a categoria d'obra d'art. Tot això ho podem veure en aquest edifici que ens envolta avui. Bé, comencem. Com hem arribat fins aquí? Fem un repàs del que han estat les diverses fases de restauració per les quals ha passat la nostra apreciada joia arquitectònica, obra de l'insigne arquitecte Josep Maria Jujol. Ens remuntem a treballes del 2008, amb la redacció del Pla d'Arquitectura per a obres de reparació i restauració de l'Església del Sagrat Cor de Vistabella, promogut per l'Arquebisbat de Tarragona i redactat pels arquitectes Josep Llinàs i Roger Guimarães. Aquest és el document que guiarà les diferents fases en les quals es desenvolupa el projecte. L'arquitecte Santi Prats, des del 2015, utilitza tota la informació posada a disposició del document, el qual proporciona una informació extensa i rigorosa de l'estat de l'edifici a desembre de 2020. Per altra banda, des de l'Ajuntament de la Sardina, es va lluitar per aconseguir la declaració de l'Església del Sagrat Cor de Vistabella com a bé cultural d'interès nacional. Títol que pretenia facilitar la seva conservació i delimitar l'entorn de protecció que garantia la correcta visualització de tot el conjunt arquitectònic monumental. Catalogació acordada pel Govern de la Generalitat de Catalunya i publicada el 13 de març de 2011. Primer de tot, calia lleugerir els problemes d'unitat que patia de manera estructural la gran obra. El 2013, l'arquitecte del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Jaume Costa, va liderar el projecte de construcció de la rasa primordial que va acabar amb els problemes d'unitat provinents del subsol
de l'edifici al complet, però la realitat econòmica del municipi feia que fos inviable afrontar el cost de tot el projecte en una única sola actuació. Es va decidir, doncs, anar executant-lo en diferents fases. La primera fase de l'obra restaurativa va iniciar-se el 2016 i només es va poder afrontar la part més deteriorada del carril i també es podia repetir sobre la resta, el campanar i la neteja de les voltes que configuren part de les obertes de l'edifici. Aquesta fase va comptar amb una important subvenció per part del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i el suport econòmic de la Diputació de Tarragona i l'Ajuntament de Barcelona. La segona fase, ja l'any 2021, dotada amb un pressupost menor, permet actuar sobre més superfície. Es necessita restaurar l'exterior, les quatre façanes. A banda, es restaura estructuralment el sostre de les dues sacristies i es finalitza amb la il·luminació exterior. Aquesta actuació també va comptar amb el suport econòmic del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona. Ja per acabar, la tercera fase, anys 2022-2023, s'executa la neteja, restauració i conservació de tot l'interior de l'església. Inicialment, es netegen totes les restes de sutge sobre les parets de maçoneria derivades de l'incendi del 36. Això fa que les pintures originals surtin a la llum amb total esplendor. Es recuperen també els terres originals, netejant la pedra i les juntes de la nau central i reconstruint el paviment hidràulic de l'altar major a la seva disposició original. El refà tota la línia d'il·luminació interior i es dota a l'espai d'un sistema de ventilació per geotèrmia. Això suposa l'excavació de dos pous de més de 100 metres de profunditat, sent així la primera església de l'arquebisbat que disposa d'aquest sistema tèrmic. També s'actua sobre la fusteria malmesa, fent tractaments de restauració, conservació i eliminació d'àcars i cocons, recuperant i fixant les pintures i relleus originals. Es neteja i rehabilita l'altar major i es recupera les inscripcions originals de l'altar del Sant Crist. Entre molts altres més detalls, els quals podeu apreciar vosaltres mateixos. En aquesta última fase hem pogut comptar amb el suport econòmic de fons europeus i, com sempre, per la Diputació de Tarragona i l'Ajuntament de Barcelona. Com veieu, ha estat un procés llarg, arrencat el 2008 i fins a dia d'avui. Tot això ha estat possible pel lideratge i persistència de l'Ajuntament de Barcelona i tot el suport i treball en xarxa de les institucions aquí presents. Com sabeu, estem a l'any del centenari de l'Església del Sagrat Cor de Barcelona, consagrada al cardenal Francesc Gabriel Raquer l'abril del 1923. És per aquest motiu, i en conmemoració d'aquest especial fet, que s'ha encarregat un documental al prestigiós director documentalista, el senyor Lluís Campo Vidal, que ha plasmat la impremta de l'arquitecte Josep Maria Pujol va deixar el cor de l'exterior. Així doncs, demano, sisplau, senyor Campo Vidal, pugi i presenti-li vostè mateix. Bona tarda a tots. Avui estrenem el documental d'Església de Sabella, per fi. La idea va néixer la primavera del 2022 i em va telefonar el senyor Maria Martín, director de la Cepita, i em va demanar alguna idea per començar el centenari de la Cepita de Sabella. I em vaig proposar produir aquest documental. Vam mantenir una reunió amb l'alcalde de la Cepita i durant el local i vam decidir ja la projecta. En principi, la idea que vam acordar és que l'Ajuntament de la Cepita pagaria el 50% del documental i
pagaríem la percentatge de l'extrema. Però aquesta distribució es va fer enrere i finalment, com que ja estàvem en els centres, jo he tingut que assumir aquest 50% del cost de l'extrema. Però bé, ara, què discussem? Un documental que ens permetrà explicar amb un detall l'església d'Estavella, que és un edifici emblemàtic, que està situat a un poble de Tarragona i que va ser construïda per l'arquitecte Josep Maria Lluçó. El més important és que aquest missatge l'hem traslladat a un suport audiovisual que pot arribar a centenars de milers de persones. Jo crec que les maneres també les estic, però estaré d'acord amb mi que una imatge val més que més fa que dir paraules i hem creat una eina magnífica per donar missa a Josó, a l'Església d'Estavella, a aquest de Tarragona i a l'Ull de Tarragona. L'experiència que tinc amb la difusió d'una de les altres documentals, fonamentalment que vaig fer l'any 2017, que es diu Josó Gaudí, docent de l'arquitectura, va ser més per TV3, per televisió espanyola, per Movistar Plus, i després per la televisió de les Illes Balears, per Barcelona Televisió, també s'ha emès per televisions públiques a la República Txeca, a Portugal, a Colòmbia i a Finlàndia, a més de televisió espanyola i internacional. 8 universitats europees ho han utilitzat per estudiar català, després d'un acord que va fer amb el Institut de l'Ull. Després de l'estrena d'avui, tal com ens van comprometre amb l'Ajuntament de la Secretaria, comença l'etapa de la difusió del documental, que és gairebé tan important com la seva producció. I això ho farem a través d'una associació que es diu Amics de Dijol. No hem d'oblidar que Josep Maria Dijol va morir el 1 de maig de l'any 1949 i l'any 2024 celebrem el 75 aniversari. I jo penso que el documental serà una eina més per donar vida a aquesta difusió. Jo reconec que ara hi ha moltes persones que estem presents aquí, però hem de procurar fer una projecció a milers i milers de persones perquè coneguin qui era Josep Maria Dijol. Es coneix, però sempre està vivint una miqueta sota l'ombra de Gaudí. Posarem també en marxa, i això també dic a la Secretaria de l'Ossari, una campanya que diuen aquí, Josó de l'Escola. Hem arribat a un acord amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, a la Universitat de Tarragona, i amb altres escoles per difondre el documental a les institucions i a les escoles. I això, vulguis que no, és un potencial de 70.000 estudiants que poden rebre i poden veure qui era Josó, qui és Estavella, etc. Jo penso que ara que comença la tasca de difusió, potser és important que la difusió. I volia agrair a Josep Maria Dijol Júnior, als arquitectes, als experts i expertes que ens han ajudat, que han donat la seva opinió, que ens han donat el seu coneixement i que realment ha estat magnífic, perquè jo ho veu, no abans que jo ho veu, que ho veu. Moltes gràcies a tots vosaltres. I també a Maria Bouguet, que fa una clausura del documental, que és important per donar també una visió més general de Josó, de les obres de Josó. Com deia abans, una imatge val més que dir que hi ha paraules, estic segur d'ell per la comunitat.
en un territori allà on està. Aquelles pedres que fan nosa quan es treballen els camps són salvades, són recollides i sense retocar-les gens són incorporades a l'obra del temple, donant-li una visibilitat i un moviment i una vida. És a dir, aquelles pedres que altres llençarien són incorporades a un edifici donant-li gràcia, volum i que queda agermanat amb el paisatge que té a l'obrador. El juliol, quan li encarreguem a l'Església de la Sabella, ha sigut una memòria que va publicar un dia d'aquest any, on explica la joia que és poder fer una església per una població. La primera església de Vistabella, diu ell. Aleshores, el que fa és agafar un solar que li donen, que és una mica allargat, i decideix un zoom per una meitat. Aquesta meitat és aproximadament un quadrat, i no té per 10, i aleshores aquest quadrat el que fa és orientar-lo. Per tant, el que fa és posar la resta a eix i l'altra resta a l'oest, i les altres al mateix sud. Les esglésies cinquenes estan orientades est-oest perquè una és la sud del sol i l'altra és la sud del sol. Per tant, entraran, serà l'entrada i ponent serà a l'altar major. Una de les arestes es desfà perquè el que fa la juta és posar l'entrada, llavors es carrega el quadrat i posa aquesta gran marquesina d'entrada. Després, les altres dues arestes del nord i sud són les dues capelles. I això és una creu a dintre que, al final, el que fa és que l'estructura d'arcs que estan donats allà serveix perquè aquesta creu sigui visible. L'estructura de l'església, jo crec que hi havia una idea per part de Jor, la va expressant una maqueta, que són dos arcs que es creuen, i sobre això ajuntaria a la coberta de l'església i el campanar també. Això seria una idea clara, diu Jor, però jo crec que després la construcció va tenir moltes fases, com passava la banda, que a mesura que es feia s'anava decidint com anava pujant l'obra, la mamposteria de pedra i les parets en general, que és ben mal. És ben mal perquè això significa la desaparició de la divisió que ara està en forta entre projecte i obra, que és una divisió que jo crec que perjudica la arquitectura, perquè és quan es fa, ho saps, no? Que jo pensaria que la realitat és quan està acabat, és quan saps si està bé o no, i encara. L'estructura d'arcs marca l'interior i l'exterior, els arcs terciaris, diguem-ne. Hi ha tres categories d'arcs, els generals, que són els que marquen les dues paraules generals, després uns secundaris, que són els que acaben tancant les quatre restes, i després aquests, que són com un mur on hi ha un arc triangulat. Aleshores, aquests murs marquen l'interior i l'exterior. Per què ho sabem, això? Perquè quan hi ha dins de l'església, ens veiem que les pintures d'aquests arcs, les que queden a les parets exteriors, aquestes pintures el que estan són explicant motius religiosos. I, en canvi, les que queden fora d'aquesta estructura, el que estan és representant l'exterior. L'exterior, què vol dir? El que representen són les espècies urbanístiques del carrer de la Luna, el terreny per fer l'hi i el bar per fer el pal. Aquestes són les representacions de l'exterior. Per tant, a dintre de l'església d'exterior hi ha tot un món. Aquí hi ha el món celestial, representat, però també hi ha el món de l'exterior, d'allà mateix, representat, que no estàs parlant de la relació que té constantment amb el camp. És una església que està feta al camp. Són les figures eucarístiques. El blat de l'Eucaristia, el vi del Sant de Crist, i que, a més, en aquest cas, enllaça amb els productes agrícoles que hi ha al redor. Però, en el fons, és la figura eucarística del pa i el vi. El senyor Jon tenia idees molt clares sobre la religió. Deia, la vida eterna és una vida d'alegria. El temple és el que ens porta a la vida eterna. Per tant, el temple ha de ser alegre. Per això, les decoracions de Jou són vistoses, alegres, amb colors vius. Allí es veu clarament amb el president que era un derroche de color viu. Per tant, d'alegria. L'Església de Sabella segurament és un dels edificis que més reclama la nostra atenció, perquè el que era l'arquitecte Jou, a banda de
necessitat, el que fa és construir un edifici que col·lapsa el temps. L'arquitecte Jusol fa una cosa que és difícil de trobar en moltes de les peces arquitectòniques que coneixem, i és precisament aquesta idea de que el passat, el passat i el futur col·lapsen en el mateix edifici a través de les seves intervencions. Això vol dir que agafa una tradició arquitectònica i l'actualitza a través de tota una sèrie de vocabulari i de diccionari personal que té a veure amb altres qüestions, com són la construcció del mirador, la construcció del campanari, el parell d'arcs parabòlics que donaran l'arrencada de tot el que serà la construcció de l'església. Realment, dins del segle XX ens presenta un nou concepte de temple. Aquí veiem que Jusol treballa amb uns conceptes d'espai, de llum, d'arquitectura, de materials totalment innovadors. Vull ressaltar una idea respecte a l'arquitectura, que l'església de Vistabella és una església campanar, mirador, agulla. No una església amb campanar o amb agulla. Maurifem és tot un volum únic. I això ho tenim també amb el seu sistema d'alumini per al control de llum a dins de l'edifici. No? Aquest control de llum, Jusol es basarà en tot el sistema visual gòtic, però el superarà. El gòtic va voler crear una arquitectura lumínica a on es creés una llum irreal a dins de l'espai. Que l'espai fos delimitat per una llum irreal creada a través dels vitralls de colors. No? Veurem que Jusol crearà un sistema que parteix d'aquesta idea però amb una resolució diferent. Parteix de la idea de crear una llum irreal però alhora vincular amb la il·luminació tradicional en els pobles de Tarragona. L'església té 7 finestres. N'hi ha 3 a la paret sud, ja n'hi ha 2 a la paret est i 2 a la paret oest. Aquest és el sistema, diguem-ne, tradicional. Però què fa? No hi ha cap finestra oberta a la paret nord. Per què? Perquè dins la tradició popular de les masies i de les cases de camp, el mal s'identificava sempre amb l'ombra, amb el fosfor. No s'obrien mai finestres per les parets nords. Aquí segueix aquesta tradició popular. L'any 36 hi ha la crema de les llències, la gent de Vistabella, abans que la gent de comença a reconèixer els advocats, crema de Natal de l'església, la gent de Vistabella estava molt preocupada per què passaria tot l'incendi, per com havia quedat l'església. I pensant que l'església era relativament nova. I Jusol, l'any 40 i quan hi torna, veu tot allò fumat i diu, és fantàstic, el Bojo no han fet en unes hores el que haguessin tardat si l'han aconseguit. Per tant, aquesta idea d'enveniment de l'Església, aquesta idea que els dies no sigui una cosa nova, que la construcció expliqui les fissures, les arrugues del temps, no? Aquesta idea que no fem construccions de tot, sinó deixar-li que se li hagi el temps, és una cosa que Jusol va passar d'entrada. És una cosa que avui hi pacient, però que fa 100 anys no s'apreciava. I jo va entendre clarament que la construcció tingués història, que la construcció mostrés la seva edat, o fins i tot més, era una cosa positiva. Sobre la regió hi ha un òcul, un dó petit en l'aire, que precisament Jusol va fer la figura de l'Esperit Sant, que és precisament el que il·lumina la Iglesia. I per tant, per mi entra la llum natural del sol que il·lumina, però que il·luminava a través de la figura de l'Esperit Sant, il·luminador del poble fidel, per no va ser cremada. O sigui, el fer foc a dintre l'Iglesia, el cremar el fustat a dintre l'Iglesia, llavors va produir un escalfor que va rebentar el vidre. Es va triturar i per mi sortia el fum, només que de l'il·lusió. A canvi, les altres finestres són les autèntiques. Són els vides de colors tal qual havia fet el senyor Llull. Jo sempre he pensat, quan l'església està de gran part amb les seves mans, però sempre he pensat, quan imagino el moment que es pintava, i tal qual era, el que he escrit d'una manera en alguns llocs, era Jusol sentat en una
i intercanviant les brotxes, o sigui, diguéssim. Aquí hi ha una dissolució entre arquitectura i artesania o indústria. No? I en aquest sentit, aquesta manera de treballar, que no és que es dissolvia aquesta frontera, està guiada per la voluntat, sobretot que sigui maco i ser relatiu al resultat, també té un punt molt maco, que també he imaginat de vegada, que és en algun moment de descans i a cap a fora. L'obra estava, segurament, pues, igual les finestres encara no estaven presents, i a cap a fora, que són des d'un moment, moltes vegades, en el cas de Jordi i de moltíssima gent que apareix el pensament quan està descansant, és ostres, sí, es tracta d'això. I mirar cap a fora, en aquest cas, és traslladar a l'interior el que es veu, que és els camps, raïm, tot el que hi ha dintre, té molt del que passa a l'exterior i tapa les parets. Pensem que el 1917 Sarrià té uns 100 i pocs habitants. Fins aleshores, els seus habitants havien d'anar a l'església de la Secuita per complir amb els seus deures religiosos. La Secuita està aproximadament a un quilòmetre de Sarrià. Els camins, sobretot durant l'hivern, s'enfanguen. Pensem que tots aquests habitants anaven a peu o en carros, un tipus de transport que d'alguna manera sempre era complicat i costós arribar a la Secuita, i a partir d'un determinat moment decideixen, de forma consensual, demanar a l'arquebisbat de Tarragona de construir una església pròpia. L'arquebisbat de Tarragona posa cap objecció, però només els imposa una condició, i és que l'església de Vistabella haurà de ser financiada pel propi veïnat de Vistabella, és a dir, l'arquebisbat no posarà diners. Aquesta importància capital en l'església, en la parròquia del veïnat, per poder aglutinar doncs, tota una sèrie de circumstàncies tant religioses però també culturals, també socials. Tot el poble, de fet, participa en la construcció de l'església. De fet, en 1918, Josep Maria Jujol hi assigna el projecte de l'església. El 1919 està fent el dibuix dels arcs i dels murs de l'església de Vistabella i que el 1920 ja té treballats els càlculs i els números que fan referència a la construcció dels arcs. Vistabella era una població molt petita, molt pocs habitants, i rústica, pagesos, amb pocs diners. I llavors es tractava de fer un temple només solemne possible, però amb el pressupost mínim. Això en Jujol en sabia molt. I llavors aprofitava tot el que eren fustes d'embalatges que un altre els havia utilitzat per cremar el foc, doncs ell de treia per aquí. Per exemple, tenim les vidrieres de Vistabella, per fer el gran dibuix a tamany natural, per anar al caire del vidrier. I per aprofitar, no se li va una cosa que agafa tota una sèrie de fulls de diari, els enganxa, fent el tamany que corresponia a la gran vidriera, i a sobre, els fulls de diari, fa el magnífic dibuix de la vidriera. Per tant, tenim una que recicla. Hi ha una cosa que és molt maca a Vistabella, i en Jujol en general, i que és entendre que tots els materials són preciosos. Tots els materials són durs, no són de rebuig. El rebuig, això que avui en dia els diu ells, és una cosa que Jujol fa uns centenars d'anys, pràcticament, ja tenia en compte. Però per què ho diem això? Primera, perquè fa l'església, edifica una església amb el material de rebuig del camp, que és les pedres de marge. Però després perquè també sabem que amplifica els elements constructius fins al dic. Una de les coses que havia de tenir l'església, perquè no tenia molts diners per pagar un suport i que pogués fer les figures, eren les figures dels diferents anys que hi havia d'haver. Les figures dels anys, en aquell moment, només, bueno, m'entén ells, que per fer-ho era la gent d'Olot, i es van comprar les figures dels anys d'Olot. Sabem que les caixes amb les que venien tenien unes dimensions determinades i aquestes caixes, la base de la caixa era de fusta. Eren quatre trossos de fusta posats d'aquesta manera. Aleshores, les dimensions són les mateixes que una base de fusta
amb caràcter de l'Església, que és la base de la làmpara, o sigui, per tant, s'agafa aquesta caixa que ha arribat a l'obra, se li posa una manera de cosa al voltant, que fa una forma de tipus, i suposant que jo és el que he servit per fer la làmpara. Però després, fixant-nos en les mides, ens hem d'adonar que era la mateixa mida que té la finestra de l'entrada del cor. Aleshores, el que vam veure és que havia servit de motlla, o sigui, havia vingut com a caixa de sang. S'havia utilitzat per fer de motlla a la finestra. I després, quan va ser molt il·luminada, van agafar unes llaunes que sembla que eren de llençada, les van retallar per fer el gossi perquè hi caigués la cera, i van posar-hi uns claus per aguantar les estrenes, uns cables, i ja està. És molt maco entendre que una cosa que és de l'ús, una vegada el transport està fet, la cosa sí, acaba tenint no una vida sinó dues vides. Segurament no passa només amb això, sinó que diguem totes les coses d'aquesta vida. Si alguna vegada ens hi posem, ens adonarem que no només no hi ha res d'idea, sinó que les coses que es trobaven per allà s'acabaran col·locant dintre de l'Església. És molt xulo entendre que el Jujol no està fent operació per no tirar les coses, sinó perquè ell pensa que tot el material, tot allò que està fet, és una cosa preciosa i es pot utilitzar. Segurament, en la seva religió pensava que era producte de l'obra de Déu, per tant, allò era un llibre que es podia fer. I per tant, a partir d'això, ell va modificant-ho, col·locant-ho... A la part del vitrall, tot és color, són uns àngels de colors brillants, vidre, tot dissenyat per ell, també. Podem veure alguna imatge. O sigui, aquest és el sistema de finestra. Sembla, no? Un ho veu i li dona més fort al dit, però no és el dit. Quan el veus, te'n dones compte que allà hi ha una empremta ja innovadora, vanguardista, amb el joc de sondes potents que dona el Benyell, la llum monocroma i poc intensa que deixa passar a la resta del cereal i els colors brillants dels vitralls, no? És tot un joc de llums molt pensat i que la veritat fa el seu impacte, no? I sobretot una cosa, que una sensació que si dona i es buscava per un joc és que sembla que els àngels realment flotin, no? Els àngels que estan a la part del vitrall flotin amb una llum que és menys intensa, que és la part rosa del vitrall. La mandorra s'utilitza pel que sé per creuar els mons, com una figura de l'origen medieval. I en aquest cas s'està creuant el món del material, de la pròpia construcció de l'església, amb el món que està fora del celestial, i la mandorra és la intersecció del cel líder i del món real dels tots, com si diguéssim, i la pedra. I té els dibuixos originals de Lluny, els dibuixos molt macos, perquè estava recercada, saps? Aquesta figura geomètrica amb gratxos de durats, que és impossible que fossin fets amb purpurina, que són dels instruments que Jujol s'expressa amb molta comoditat. De fet, hi ha una història molt maga que explica el seu fill també, és quan era professor, els estudiants de la purpurina li deien Jujolina, per aquest ús que tenia aquesta afició i això per la purpurina. Més temes de control de llum, no? Tenim un altre punt de control de llum que és molt interessant. És el gran lòcul que veiem aquí, que presenta en l'eix a sobre la capella principal o el presbiteri, no? Aquest lòcul que està just en el vèrtex està a l'arc, que és a l'arc central, no? Aquest òcul, que és un foc potent, se sap que primitivament no hi havia vitrall, la llum entrava amb una força molt potent, i que a l'entrar d'aquesta forma tan focalitzada feia que la llum en diagonal anés fins a la porta. Com el qual ja estava creant l'eix que té tota l'església, que de la porta hi ha totes unes forces arquitectòniques que porten cap a l'altar principal. I aquest foc de llum va des del punt alt
de la capella o del presbiteri, al contrari, fins a la porta, no? I sembla que aquesta llum vol sortir, eh? És un símbol de Déu, vol sortir cap a la porta i cap a fora. Vull dir que en aquest sentit també és un tractament de la llum amb una càrrega significativa molt interessant, no? Gràcies.
veritat, gràcies per l'espera i per fer aquest regal a tot el poble de Vistabella. Com hem dit, les obres de restauració han estat una tasca compartida entre diverses institucions i administracions. A vegades, això fa que hi hagi més o menys discrepàncies, però al final també fa valdre la importància de l'obra i la seva transcendència cultural, patrimonial, arquitectònica i litúrgica. És en aquest valor litúrgic, quan el passat 22 de juliol, més d'un centenar de persones van participar a l'Eucaristia de Benedicció de les obres de restauració de la nostra Església modernista i en commemoració del seu centenari. Aquesta celebració va estar presidida per l'arquebisbe Joan Planelles i concelebrada pel mossèn de l'Església, Ramon Ferrer, i per mossèn Joan Rubies, descendent del propi mestre d'obres del Pere. Avui, altra vegada, convidem com a màxima representació de l'arquebisbe de Tarragona el doctor Joan Planelles a dedicar-nos unes paraules i poder traslladar també el que suposa aquesta petita parròquia per tot això que està. Si us plau, moltíssim. Moltíssimes gràcies. Benvolgut, senyor alcalde, benvolguda presidenta de la Diputació, benvolguda directora dels serveis territorials de la cultura de Tarragona, i del grup de l'edat de la Generalitat, mossèn Josep, rector d'aquesta església dels senyors i les senyores. Saludo també, ho vaig fer, com s'ha dit el 22 de juliol, totes les persones que han treballat, que han participat en els treballs de la restauració d'aquesta gran obra artística. Patrimoni de tots. És patrimoni d'un arquebisbe, com s'ha molt ben dit, és patrimoni d'aquest poble, patrimoni de la nostra pròpia història, patrimoni del nostre país, patrimoni dels nostres soldats. Com s'ha dit, el passat 22 de juliol vam tenir aquí a Vistabella, vam venir i vam venir les obres de restauració d'aquesta església en el marc de la missa solemne que hi va tenir. Avui, amb totes les autoritats civils aquí presents, venim a inaugurar oficialment aquestes obres de restauració, que coincideixen també, com s'ha dit en aquest acte, amb el centenari de la construcció de l'església, d'aquest santuari, obra del gran arquitecte Josep Maria Jujol. Com molt bé sabeu, han estat mesos de treball interior. Van ser mesos de treball interior a les façanes. I ara ho festegem. I festegem aquesta església vestida a lloança de Jesucrist, a lloança del Sagrat torna a acollir culte i a transportar els cors i els esperits que aquí entra. Aquell anhel de Déu, aquella pau interior, aquella lluança al Creador que Josep Maria Jujol va deixar escrita en les pedres i en les pedres, amb la forma i la pintura, amb les coses i amb l'estil. A la vista que això s'escau, com s'ha dit en l'any del centenari de la construcció del temple. I ara s'ha de tornar l'esplendor a l'edifici i s'ha de tornar a dotar també d'espiritualitat d'aquest lloc. Perquè, com podeu veure, aquesta casa traspua espiritualitat. Al cap i a la fi, aquest va ser el motiu de la seva construcció.
quan un poble va encarregar de construir amb les seves mans una església, una parròquia, perquè no hi havia. Avui, amb aquesta restauració, som els hereus de totes les persones, uns ciutadans i avantpassats, que construïen l'església, que han pregat a Déu per aquestes parets, acompanyades d'aquestes pintures, revestides d'aquests simbolismes. Hem celebrat, com he dit, 100 anys, i aquesta esdeveniment ens convida a mirar enrere i amb cor agraït donar gràcies per a tots aquells i aquelles que ens han precedit en la fe i en l'entrega generosa d'aquesta església. Però també celebrar aquest centenari i fer aquesta inauguració de la restauració convida a reflexionar una vegada més, ho torno a dir, en el que és més important de tot plegat. El més important al capdavall no és aquest edifici extern, sinó que tot el poble, en el fet que tot el poble, esdevinguem pedres vives que construïm la nostra societat i també la nostra església. En tots els edificis externs, com aquest magnífic edifici, tenen un valor pel fet que en ells ens reunim per celebrar la fe, per celebrar aquells actes importants de la vida, per fer també actes culturals. Són signe de la fe de la comunitat cristiana. Aquesta casa, com també s'ha dit abans, és la casa de l'Eucaristia. D'aquí els símbols del pa i del vi presents en les pintures i que ens reporten el que hi ha a l'exterior. És la casa de l'Eucaristia on els cristians hi hem celebrat la nostra fe en assemblea. I celebrar el centenari ens obre el futur i ens ha d'obrir el futur. Que sempre, estimats i estimades, que sempre que entrem en aquest edifici es renovin i es desvetllin aquests fonaments que no són altres que els de l'Evangeli, l'Evangeli de Nostre Senyor Jesús Crist. Certament que aquí ens hi ajuda la bellesa del lloc, la splendidesa del lloc, jo diria. Bellesa creada des de la fe per Jujol, precisament per elevar el nostre cor cap a dalt. Vet aquí les línies ascendents de tot plegat i les alegries escrites a les parets, que pugen també cap al cel amb les nostres pròpies intencions. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, un honor. Continuem amb els parlaments, com hem dit, de totes les institucions que han fet possible aquest projecte de restauració i rehabilitació. Formen part, ara doncs, convido a pujar a la senyora Lourdes Malgrat, directora dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya de Tarragona. Gracias.
batalla, no hem vingut a demanar-nos què farem, que no sabem coses, saps? Des dels serveis territorials de cultura, a la Comissió General de Patrimoni, a la Comissió de Cultura, evidentment, doncs, acompanyarem aquesta celebració juntament amb la Felicitat, amb la Federació del Govern i amb la Comissió de Unitat i tots vosaltres. Per tant, aquí estarem darrere de totes les propostes, acompanyar-vos i tirar endavant doncs, aquesta celebració. I tot això per què? Per una cosa que ara se'ns ha dit una mica, no? Jo i jo, és una figura molt important en la història de l'arquitectura modernista del nostre país. I certament, havia quedat una mica, no?, tapat sota l'ombra de l'Odi. Però és una cosa. Jo recordo que hi havia una exposició a Barcelona del 10 de juny, que ella va posar en valor, que va individualitzar la figura de l'Odi, que va ser una gran exposició. I a poc a poc, una figura que veu que anomenar i que anem posant una imatge i que ara tenim, bé, avui, aquesta celebració, aquest edifici tan meravellós, no? Ja ho coneixem i tindrem l'oportunitat aquest any 2024 també d'acabar de fer aquest recorregiment. Per tant, estem i avancem en aquesta direcció per reivindicar un artista, un arquitecte i un gran artista. Què dic? Estem inaugurant una, no? L'església, que ja hem acabat les obres i podem inaugurar després de molts anys i molts anys i de molt de treball de moltes persones. I sobretot de l'entusiasme, la perseverança i el fill de la Maria Maier, que ha estat una ànima també, i a l'Ullà d'Alcalde, de acabar el que és aquesta obra enorme i que ha suposat tants anys d'esforços també, i sobretot la col·laboració també de les diferents administracions. És molt important. Sense aquesta col·laboració no serien possibles obres com les que tenim ara aquí a Montes, no? I deixeu-me afegir, sempre m'agrada molt quan el sento el ministre parlant d'aquest patrimoni, de l'Església, d'aquest patrimoni que té aquesta bellesa de la qual sempre parleu, no? Que és aquesta bellesa que ens ajuda a recollir-nos, a posar-nos interiorment i a créixer com a persones en aquesta admiració espiritual de la bellesa, que no deixa de ser aquest gran monument. I esperar que el senyor ministre en parlés, sabia que en parlaria, i dic, ara li agafo la paraula i jo també parlo, doncs, de com, a través de la paraula, això, i en com fer-nos una paraula, accedim a la bellesa i accedim a aquesta pau i a aquesta interioritat de les ajudes de l'Eixa. Per tant, aquí tenim aquest espai de família. I per altra banda, dic que, evidentment, la catalogació de l'Eixa, de l'Eixa cultural, és la màxima catalogació, la màxima protecció que pot donar el govern de la Generalitat al Parlament, aquí ja ho tenim, i que serveix precisament per garantir-ne la seva preservació i el manteniment i el seu ús per a la ciutadania, que no el gaudi de tots i de totes. És per això que des del Departament de Cultura sempre hem acompanyat el que és aquest gran moment de Gijón. Per tant, enhorabona a l'Estadella, enhorabona a la Secretaria, enhorabona a la família Jujuliana, que a partir d'ara ens hem recuperat un espai tot com el podem gaudir, i sobretot bona jornada i bon any 2024, 75 anys, gràcies a tots i a tots. Moltes gràcies, som bé. Seguim el torn de paraula al senyor del Roca, alcalde del nostre municipi, sisplau. Gracias.
i per això vull de tots i li poder fer una feria, un bé que sigui escola de tots i per això vull de tots i no. Aquesta és la resposta que va donar el senyor Pere Mallafré quan els pagesos, els jornalers i els menestrals de Vista Vella el van anar a veure anar-li i procés fer una església al poble que no tenia. Un bé que sigui dona de tots, per això ho hem dit tots i ajudi. 5 anys després, en sentit ja és un Miquel, un president dels Estats Units que va anar a les eleccions, a Vista Vella, 100 anys abans, ja parlava que això era obra de tots. I que podem encara funcionals i amb autèntiques obres d'art.
tradició dels projectes quotidians que només la tenen els infants i els genis. I en Josep Maria Jutjó era un geni quan vull ser infant. L'església va passar a acabar, surt de terra i torna cap al cel, on s'eleva l'esperit, on vol connectar-se amb Déu. L'any 1923 va ser acabada i consagrada pel cardenal Francesc Vidal i Barraquer a les hores bisbes de Tarragona. Han passat 100 anys i l'església s'havia de deteriorar, fruit del pas del temps i de l'acció dels homes. Calia, doncs, tornar-la a donar l'esplendor que mereix. Encara tindrà l'any la imatge dels caps, dels veïns d'aquesta vida, com a alcalde o la Junta de Rosa, sempre diré, anem a reformar l'església per la seva ciutat. Vau ser molt respectuosos, no vol dir que sí, però feia molts ulls que diria, l'alcalde s'ha de tornar pots. Però, poc a l'estat vella, una altra vegada, es va morir. I en aquest periple, que era molt caminés, el mateix de 100 anys quan va venir. Vull donar les gràcies, personalment, des d'aquí, a l'Isidre Bonet, que va acompanyar diverses vegades tant el Departament de Cultura com el que es va per defendre l'església, la idea de que volíem reunir l'església. Isidre, crec que van ser capaços de transmetre aquest valor i l'estima que teníem per aquesta obra d'art i avui ha estat una realitat. Convé que sigui una de tots i per això vull que tots hi ajudin. Aquesta frase, 100 anys més tard, continua vigent a aquesta vida. I per això jo avui també no vull oblidar de totes aquelles persones d'aquesta vida que anònimament han fet possible un record per alguns que ja no hi són, per la Dolores, per l'Enric, per el David, alguns encara hi són, la Maria Solució i tot el poble de l'Història, orgullós sempre ha ensenyat i ha treballat per l'obra de les seves mans. Creients o no, l'Església de l'Història identifica l'escala l'aire de la condició de festes, el seu dibuix, el cor de la samarreta. Es fan banderes amb el dibuix de la forma de la fosa, de l'església d'Història, perquè l'església de l'Història és el símbol de l'Història. Vull donar les gràcies a una persona molt modesta, a mossèn Joan Manuel Ferrer, per la seva confiança i la seva constància. Mossèn, quantes vegades
fins a la primavera musical, en tot allò que la Diputació ha ajudat inclusive amb la residència i de la Diputació de Tarragona. Gràcies a les empreses del Terme que han fet possible arribar al dia d'avui per poder fer diners, poder pagar les obres, ens van inventar coses. Jo m'havia mantenir que ens inventava la primavera musical que es feia. Cosa que ara hem acabat l'obra però no podem prescindir, perquè és una actualitat que no hi ha cap altra més que el camp de Tarragona. Escolar, Tarsol, Forn de Platós, Cooperativa de la Rodona, Carmen Figueres, no vull deixar cap empresa del Terme Municipal que ha col·laborat econòmicament a fer realitat el dia d'avui. Han passat 100 anys, com deia, i per nosaltres és un any molt important, és l'any del centenari. Aquella proposta del 2014, del 2023, s'ha tornat realitat. Sempre en retard, perquè hem de cap a l'obra, per la tria que hem d'inaugurar, va un tio, convoca eleccions, i no podem... Sempre, sempre serem sortint. Per tant, aquest centenari d'una pistaria de sort. Avui dia, aquest espai que s'acull, a més de la seva construcció com a església i dels seus oficis religiosos, gràcies a un conveni amb el que es va proclamar, precisament, també ha passat a ús de l'Ajuntament durant 50 anys. Per tant, a part de religiós, amb plena convivència, és un espai cultural de primer ordre. S'organitzen concerts, conferències, taules de debat. Estem preparant una important exposició sobre Jujol i Vistabella demà amb els agents del territori, Col·legi d'Arquitectes, Universitat Rovira i Virgili. Crec que és una exposició internacional de la pena. Acabem de presentar un documental, Lluís, fantàstic. Crec que és un documental no sols a l'escola, aquest documental felicito perquè recorrerà el món. Moltes coses. Un primer Vistabella i un primer aquest espai, perquè en aquest espai neix Vistabella. Les primeres musicals, com deia, han estat consolidades 6 edicions o la presentació de llibres fetes per gent de Vistabella. Fa poques setmanes vam presentar Vistabella i Jujol, 100 anys, per l'escriptora Mosè Salor, i el petit tresor de Vistabella, adreçat a infants, amb uns dibuixos tradicionals, també textos de Mosè Salor i dibuixos de Ramon Vilella. O el recull de boixos que es va presentar la setmana passada, pels 100 anys del boixos de Vistabella, pel boixista de Tarragona, o projectes com portar el joc a les escoles, un primari d'espai de culte i de cultura. Ha passat 100 anys i aquesta rehabilitació ens farà continuar treballant. I ha passat 100 anys i els artesans que han treballat en aquesta rehabilitació continuen sent del poble. En Sant Lluís, quan Josep Maia Fred, Serraller, veieu que els cognoms 100 anys després. També vull donar les gràcies als alcaldes dels municipis jujolians que avui ens acompanyen. Pallaresos, Creixent, Roda, Tarragona, Sant Joan d'Espí, ja que per primera vegada hem estat capaços, com a administracions locals, de posar-nos d'acord a treballar conjuntament en posar en valor la figura de Josep Maria Jujol. I personalment crec que tots tenim molts coses en comú i això obrirà els municipis. Som un poble petit, 150 habitants, Vistabella. Som cicle futbolístic, som una tercera regional, però
juguem amb il·lusió i en aquest moment, l'any del centenari, estem jugant una Champions. Un poble de 150 anys està jugant una Champions. I hi anem a quarta hora. O sigui que potser arribarem a la final. Espero que sí. Ni que no pogués, ho faria. Convé que sigui hora de tots i per això vull que tots hi ajudin. Gràcies, Josep Maria Manent, regidor i coordinador dels actes del centenari de l'Església de Crist de Catalunya, perquè sense la teva ajuda això no hauria estat possible. Josep Maria Manent se'n va veure a la presidenta de la Diputació i a la tarda està posant de nit. Evidentment, aquest any cultural també l'hem de posar en valor.
individual de les persones, sinó primer a nivell col·lectiu com a societat. I per tant, apostem des de fa molts anys per la recuperació del patrimoni, ho fem conjuntament també amb l'Arquebisbat, i és una satisfacció poder recuperar per a la ciutadania doncs, tota aquesta cultura que tenim en el nostre territori i així continuarà sent. A més, tota l'activitat cultural que aquí també s'hi du a terme i que abans l'alcalde doncs, també s'hi va fer. Un altre element important és també fins i tot el didàctic i pedagògic, perquè evidentment aquesta tècnica arquitectònica que va fer servir un joc i que molt bé ens explicava un documental fantàstic que feia en Capo Vidal, aquesta tècnica arquitectònica, aquesta voluntat de reutilitzar els materials, tot és vàlid, no hi ha materials no nobles, tots els materials són preciosos, com deia el Roger Miagres. Això també és molt estudiat per molta gent que es dedica a la cultura, però també a l'escultura, a la pintura, per tant, aquí també tenim un bon exemple pedagògic i didàctic del qual també fa que vingui molta gent a visitar-nos, i això també acaba contribuint en el desenvolupament econòmic i social del nostre municipi, de Catalunya, també de la Saturita, i per extensió també pel camp de Tarragona. A banda, tota la part turística que també atreieu i que també és bona de posar en valor. Però, d'altra banda, potser, el que jo destacaria més és que amb aquesta nova de la restauració el que serveix també, juntament amb altres accions i activitats, com el més documental, i altres accions que feu com el voltant de l'Isol, posar-lo en valor. Donar-lo a conèixer, perquè donar-lo a conèixer vol dir que se li faci un reconeixement més que merescut. S'ha dit també amb les intervencions que abans m'han precedit, ja amb el més documental, jo els calendaris que ens han acompanyat. Moltes gràcies.